Sí, estem contents de la victòria d'ahir al Palau. Per nosaltres era important aconseguir la primera victòria amb la nostra gent, després dels dos primers partits que no ho vam poder aconseguir. Vam fer una molt bona primera part, amb l'objectiu que volíem, amb un equip molt intens, amb molta energia, intentant dominar el rebot defensiu i poder córrer. Penso que ho vam aconseguir i així ho plasmava el marcador a mitja part, però bé, penso que a la segona part vam afluixar. Crec que, sent autocrítics, que en aquestes alçades de temporada no ens podem permetre perdre 20 minuts de competició que podien haver sigut molt profitosos com els dos primers. Per tant, contents per un costat, però amb les coses que hem de millorar i, com deies, el que ens dona de menjar és la Lliga Endesa. Per tant, diumenge és un partit important contra el Leganés i bé, ser més sòlides als 40 minuts i treure la victòria com sigui, perquè és important aconseguir la segona aquí al Palau i la segona a la Lliga. Bé, penso que després dels nostres resultats a la Lliga, penso que i el moment que estem a nivell, sí que és la jornada 4, però a nivell classificatori, penso que és clau aquesta jornada, més després d'haver perdut dos partits aquí al Palau, guanyar, evidentment donant la nostra millor versió possible, però en cas que no, doncs, que el marcador reflexi un punt més que l'altre equip. I bé, aconseguir la segona victòria ens donarà enganxar-nos un altre cop amb tot el grup de dalt, que estan a un partit fins al tercer classificat, i encara la següent setmana amb confiança en dos partits més i focalitzant el partit important de la setmana següent, que serà a Tenerife. Sí, ara ens venen fins al 21 de novembre, crec que hi ha el peron de seleccions, ens venen setmanes molt trepidants, amb doble jornada Eurocup, Lliga, cap de setmana, i com bé dius, focalitzar-nos en cada partit, no pensar més enllà, pensar en el que podem fer bé el pròxim dia que no hem fet tan bé i consolidar les coses que estem fent bé, i això, ser capaces de canviar el xip amb la doble competició i preparar-nos bé tant físicament com mentalment per afrontar cada partit, depenent del rival que sigui, però sempre focalitzades en competir i en donar la nostra versió dia a dia. Bé, com dius, estem al principi, però sí que és veritat que tenim 2 derrotes a 3 derrotes a la Lliga. Penso que 2 derrotes fent petites coses millor a cada partit, haguéssim estat ara amb 3-1 i les coses veurien diferents, però les mateixes coses a millorar hi haurien. Aleshores, bé, penso que estem consolidant cosetes, però hem de buscar més la regularitat, ser més constants en tot el treball, tant a nivell defensiu com ofensiu, i això, ser humils en el dia a dia per treballar i seguir creixent. Bé, és un equip que ha començat a nivell de resultats malament, perdent partits amb contundència, i bé, hem d'intentar que no se sentin còmodes, a sortir com vam sortir ahir, com vam jugar a la final de la Lliga Catalana a la segona part contra el Barça, un equip molt actiu, molt agressiu, per contrarrestar el seu ritme de joc, que no es puguin sentir còmodes a la pista i minimitzar això, tant a la base la Ermida com la nova americana que tenen, amb molts punts i amb molta pilota a les mans, i el joc interior, tant la Pierre-Louise, que és una jugadora amb molt de cos i amb bon joc de peus a prop de cistella, i l'altra jugadora interior, la Moate, que també els dona molta energia i molt treball. Bé, com deia, hem de buscar ser més constants, més regulars. Ahir oferim una molt bona versió els primers 20 minuts a nivell defensiu i una mala versió a nivell defensiu al tercer i últim quart. Per tant, és això, com comentava, buscar més continuïtat en el treball, no deixar-nos anar, tant si les coses van bé com si no van bé, i treballar els 40 minuts.